més a la representació del grup de teatre Miratge Parc, de la Falla al Parc. Aquest any participem en l'obra anomenada Un mal dia, escrita per Hugo Marco i adaptada per Robert Colomer. Creiem que molts de vosaltres es veureu representats, ja que qui no ha tingut un mal dia? Qui no ha tingut un dia que ha desitjat haver-se quedat en el llit? Doncs alguna cosa pareguda està a punt de passar-li al nostre Joan. Però de segur que amb l'ajuda dels seus amics, la seva família i molt de positivisme i ganes de fer front a qualsevol embolit que se li presente, aconseguirà sortejar els seus problemes, ja que després de la tronada sempre és el sol, o per lo menos això diuen. Actor principal, Robert, i actriu principal, Vicky, acompanyats per la resta d'actors com són Edu, Erika, Salva, Carlos, Mari, Majo, Helen i Ari. Volem agrair la col·laboració dels amics de la Falla, en especial a Luis Esparza, Centre d'Estètica, i sobretot a Brialles Parc Infantil, ja que és el nostre principal lloc d'assaig. Esperem que disfruten de la representació. Bona nit i moltes gràcies. No s'ho prenga així, dona. Tots podem tindre un mal dia. Ai, Joan, pues pel que veig, el seu dia encara no ha començat. No, perquè jo avui no espero tindre un mal dia. És més,
el contrari. Mire, vinga, vaig a casa i descansi, ja vindrà esta vesprada, o demà, quan puga, no es preocupe. Gràcies, Jeremy. Ai, Joan, però és que t'importa tornar? Per seu marit. No, perquè tot el que m'ha passat no hi ha res tan dolent que encara el puc empitjorar. Vaja. Després vindré. Pepito, què fas així? No puc més, no puc més, no puc més. I es pot saber què és tot això? Tot això? Pues una maleta amb roba i una cadira de rodes. Ja ve què és el que és. Em referís a què fa així. I sobretot, es pot saber tu què fas vestit així. Sembla mentida que sigues escriptor. Dis-me, no estàs filmant una pel·lícula? Sí, I no hi ha un personatge que es fa passar per capellà, que va tenir un accident i després... sí, però ell no és capellà. Ell és un lladre que ha escapat de la presó. I fugint, arriba a un poble. Quan arriba al poble, veu una església i entra. I ahí es troba una bolsa amb roba. L'obre i la veu i... No. Sí. No. Sí. No. Sí. Però, Pepe, tu no estaràs pensant... Pensant que fa 3 setmanes que vas vestit així. A més, el negre m'encanta. Que no fa més frío. No! Vull dir, un poquet sí. Però, Pepe, home, crec que no, que tu no pots eixir en la pel·lícula. Em vas dir que m'anaves a provar i a fer una prova. I aquest és el millor moment perquè m'acabo de barallar amb Roberto i no tinc on anar. Roberto, i qui és Roberto? Com que qui és Roberto? Que no em vaig contar, que el vaig conèixer al banc, que quan el vaig veure vaig entrar torpe de mi, el vaig xafar i ens quedarem mirant l'un per l'altre i em va dir: oh, petit suïc. Pepe, resumit, no me quedo... Pues mira, que ell no vol que jo siga actriu, vull dir, actor, i esta ha sigut la nostra última baralla i no tinc on anar. Ah, ja entenc. El que passa és que no tens on anar. Exacte. I vas a seguir sense tindre on anar perquè així no et pots quedar. Series capaç, després que les vaig donar els millors anys de la meva vida, T'he dit 1000 voltes que no em diguis aquesta frase. com a mi que em referís... No vull que me la digues ni com a mi. Està bé, ja sé el que significa l'amistat per a tu, però no et preocupes, que no eres la primera persona que em dóna l'esquena. I altres coses. Jo m'enfonsaré tot sol i no arrossegaré ningú en la meva caiguda. Pot ser que em troben tirat en un forat, violat una i 1000 vegades per una societat ultratjant. Res, deixa'm, la teva falsa l'amistat s'ha trencat per a les meves orelles. Res, que me deixes, com si tots els posats no t'haver fet els milers de favor que et vas fer per a no donar-me casa. Bé, està bé. I ai, ja sabia que el meu Juanito no em podia fallar. Mira, no fas que m'arrepentisca, Ara et dic una cosa. El dormitori és meu, tu dormiràs així. I quan m'alce pel matí vull que sigues el més net que una patera, ho tens clar? Claríssim, per descomptat, sóc un excel·lent home de casa. A mi no trobaràs ningú tapo tirat. I fins a quan penses quedar-te? Més o menys, 2, 3... Quant falta per a la pel·lícula? No. Mira, que et quedes així, vale, perquè eres el meu amic. Però en la pel·lícula tu no pots eixir, home. Però deixa'm demostrar-te com ho faig. Que tu no vals per el paper, que no vals, que no. Deixa'm demostrar-te i me fas una prometa. T'he dit que no. Però si fins i tot hi ha moments que te'l no crec. Que t'he dit que no. In nomine Satum, in nomine Patrimonium, seculum seculiarum, allorum. Però, Pepe, no et dones compte. Per a aquest paper fa falta un tipus de caràcter. És que ell no és un capellà. Ell és un lladre que ha escapat de la presó. Però què fas donant explicacions que no vas eixir a la Mira, pel·li? eres igual que Roberto, ni tan sols el deixes provar. Em tens fart, mira, prova el que vulguis. Ok, vas a verme, lo tengo faig. Mira, jo ara vaig a canviar-me que està a punt d'arribar Celeste. Celeste! I dic jo que Celeste. Celeste és la meva núvia i està a punt de vindre. Així que vull que te'n vagis i no tornes fins a demà al migdia al rei. No sé què estarà passant per el cap que estiga per ahí, bueno, hasta que el turno de la gana. Mira, clava't en una parròquia o en un convent o amb ulles. Tu imagina't que ve Celeste i li dic que estic compartint pis amb... Que no, que
deixa'm. Però sabes que me vaig. Però no pense tornar. Adéu. Fins a demà al migdia, almenys! Però quin capell meu, en què vaig a tornar jo demà si no porte claus? Sempre volem algunes per ací. Ai, disculpe, pare, jo li puc explicar. No, en tot cas, deuré d'explicar-li jo el que estic fent ací. No, no, el que passa és que jo, entre corrent així vestida... No, bé, filla. Bueno, no tan vestida. Filla, el que fas està molt bé. Però vostè sap el que he vingut a fer? Sí, em faig una idea. No, pare, no és el que sembla. Mira, això és el que t'estic en quan t'espillen. Què a tots? A tots, bé, no igual, jo ja me n'anava. Juanito està al dormitori. Au, a divertir-se. On està? On està? On està aquí? Sap molt bé a qui me referís, on està? No sé a què refereix, on està aquí? Mira, són molts anys junts i a mi no m'abandonaries. Però com que em dic Roberto, que quan ens trobem, de mi se te n'han recordat. Home, Entonces, tú eres Roberto. sí, jo sóc el marit, on està? Home, marit. Tampoc cal que parles així. I com vols que ho diga? La seva parella, perquè casats no estem. Això és per culpa de la meva gelosia. És que diu que sóc tan celós que li faria la vida impossible. Això serà una discussioneta de no res, home. Tu creus? Clar. Mira, qui et diu que en estos moments no estarà esperant que al sofà de ta casa per a una d'aquestes reconciliacions de les potents? Home, tu creus perquè si és aixina, tu no saps com són les nostres reconciliacions. No me contestes, per favor. I és que sóc un tarat, i és que sóc una bèstia, i és que no! Jo que havia pensat el pitjor. Hi ha un altre home. No, l'homicidi. Però tu m'estaràs parlant en sèrio. Mira, Home, si pensaves matar a molta gent amb esta caixeta d'aspirines, sí, tranquil, home. això és el que te sembla a tu. Una caixa d'aspirines. Però això està barrejat en un compost químic i porta un sedant que pot arribar hasta a matar. Entonces, tu estàs parlant en sèrio? Clar que parlo en serio. Mira, lo que pasa es que cuando me pose celos, yo ya no sé ni lo que faig. Clar, después m'arrepentí, però claro, a vegades, pues ja és tard. Mira, tranquil·litzat perquè segur que és una discussió de no res. Estic convençut. Tu, convençut, i tu com és que saps tant? Perquè sóc el seu millor amic. Com és el millor amic? Jo no sabia ni que te coneixia. I per què te creus que se n'ha vingut a viure així? Oh, que se n'ha vingut a viure així? Però, si així cadascú fa la seva marxa. Però anem a veure. Si és que jo tinc una nòvia molt bonica que està a punt d'arribar. Però està així. No, així que és millor que l'esperes en casa. Que no l'espera en casa, home. Si té que tornar, jo l'espera així. Així no, en no, casa. així no Com pots que no? esperar-lo. Sí, home, sí. No l'ha esperat. Sí. Hola, amor. Clar, dona. Altra volta el cotxe. Sí, dime on estàs i vaig. Clar. Sí, dona, sí, no et preocupes. Clar, això és que me parles d'una manera... No digues això. Vaig enseguida. Amor, és que no puc parlar, és que tinc visita, disculpa. Sí, parlem des del despatx. Clar, bonica. Quin edifici aquest? Mitja hora tocat i no hi ha ningú que me l'obliga. Ui! Hola, bona vesprada. Bona vesprada, pare. És vostè amic del banc? No, en realitat no, ens acabem de conèixer ara. Jo estic així esperant a la meva dona. Ah, sí? Sí, m'han dit que en un ratet torno.
Disculpe, però no entenc. Miri, el que passa és que per culpa de la meva gelosia, ella se n'ha vingut a viure així. Un altre mes? Com un altre mes? Sí, és que jo també ho he deixat i també me n'ha vingut a viure així. Vostè? Vostè què deixa? Al bisbat. No me diga que vostè ha deixat els hàbits. Bueno, no del tot, és que a uno se li fa difícil deixar els hàbits. Imagine, aquestes coses li penetraran a un, no? No per sempre, per desgràcia. La meva dona, no comprèn que la meva gelosia és més forta que jo. Clar, no ho puc superar. És més que un sentiment. Disculpe, i vostè per què ho ha deixat? Pel mateix. Per gelosia? Sí. A mi pare? Sí, no, però no. És que el bisbe en té molta petja. No me dic. Sí, perquè allí viuen com en un parau i a mi el que m'agrada estar és al costat dels pobrets, d'aquells que pateixen el calvari al llarg de la seva vida. A veure si ho entenc, el que vostè vol dir. Entonces vostè vol dir que el que patís és este xicot? Sí, per això me n'ha vingut a viure-s'hi a mi. Algú hauria d'ajudar-lo. I jo que l'havia tratat mal antes. I és que sóc un animal, i és que sóc un tarat, sóc una bèstia! Pensa que hi ha persones que paguen pel mateix? Disculpe, i de què patís este xicot? Té un gran mal al cap. De fòlia? Sí, però de pur avorriment. Mire, pare, vostè tant de bons foren com vostè. Tant de bons. Vostè és el símbol de la virtut. Abandonar-ho tot per al bé dels demés. Clar, i a mi me fa sentir com una merda, per els meus pensaments tan baixos. I és que sóc un animal, i és que sóc un tarat, sóc una bèstia! Sempre un que hi ha mosquits? Pare, Què? m'ha de confessar. Què? Per favor, me té que confessar. Ja no puc engolir res més de tantes coses que tinc dins. Qui poguera? Vostè confessaria què més vol? Traure'm una foto i enviar-la pel WhatsApp. Per a que veig a l'ofides que són els seus fills. Però, per favor, vostè confessaria a mi? Sí, clar, metges. Sí, però mira, hi ha un moment i un lloc per a cada cosa. Mira, Vinga, va. ves aquesta mesa. Tranquil, mira, tranquil. Ves aquesta adreça i en un momentet te la prenc tota. Ai, pare, vostè se ho mereix tot, Tot! Moltes gràcies. Ai, un trosset en sobre, bandido. Però què estàs així? Ves, que estava buscant unes claus. No te faig. Ai, oye, què vols que obliga de demà? No, és que tinc així un momentet que Celeste m'ha tocat, que se li ha estropeat el cotxe i tinc que anar a solucionar el problema. No et mereixes així per a res. A veure, sense aclarir. Primer vols que me'n vagis, després que no torne. Vamos, t'estàs semblant a Roberto. Mira, Roberto, parlant de Roberto. El teu Roberto acaba d'estar així. Ai, no em digues, com està el meu amor? El teu amor et vol matar. Què? Jo no sé què li has fet, però estava enfadat que tirava bromea per la boca. Per què em voldria matar? No ho sé, però deia que sí, deia que se penjava. Animalades. Ai, Joan, Sents malament? no, que no sé si emocionar-me o cagar-me del susto. Mira, Pepe, jo he dit sí, no et mereixes de casa per a res, per favor. Penses que fa això ara? Penses? Ara que li dic Roberto, ara que li dic Roberto, es pensarà que estic en un altre. Bueno, en un altre estic, però no, Joan és un amic. És un amic perquè hi vol, perquè oportunitats no li han faltat. Ai, que mal de cap, entrant de jaleo, que mal de cap. Ai, mira, les aspirines. Ai, però saps què? Que jo sense aigua no me la prenc ni boja. Ni boja. Hola, Hola. ¿ya l'han arreglat? Sí, Què li passava? li feia mal una miqueta al motor. No pot sentar-se? Gràcies. No sé. La nota una miqueta tensa. No voldria un got d'aigua? Seria molt demanar una aspirina? Ui, mira, per a res, en estos moments anava a prendre jo una. Ai,
l'aigua és èxit. Mira què li dic. Vols que te desentapone les canades, però clar, contrament podrida, en seguida se'n va per les rames. A li porta una altra, disculpe. Ara sí que la porte. Jo sempre dic que este Juanito és tan previsor que ell sempre guarda la de los Mossos a la nevera. Senyoreta, senyoreta, l'aigüeta, senyoreta, senyoreta, no s'haurà dormit? Dona, no tarda tant. Senyoreta, senyoreta, l'aigüeta, senyoreta, ai, què li haurà passat? Senyoreta, l'aigüeta, senyoreta, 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 despertes, despertes, ai, què li ha passat? Què li ha passat? Ai, senyoreta, per favor, vinga, no faig bromes, despertes, ai, què faig així? Què faig ara sí? Què faig ara sí? Ai, tinc napos, ai, no saps, Pepi, ai, no, el cor li batega, ai, no, caïm en una mare. Què faig? Senyoreta, senyoreta, desperte, senyoreta, ai, ara que li dic jo, a Juanito Campinga, a que li dic jo a Juanito Campinga, ja, Juanito, la teva nòvia és un àngel. Per què, per bona? No, perquè ja està al cel. Què faig? Millor la taula i que la de morisca ell sol. Ai, senyor, en el mal rollo que tu tenia això. Pepi, ja estic així. Saps què era? El carburador. I és que no hi ha manera, esta novia meva no tenia de cotxes. I mira que jo li dic, has d'aprendre un poquet de mecànica, dona, però que no vol. És que és més fàcil tocar-me a mi. Joanet, vine i soluciona el problema. Clar, i Joanet va i li soluciona. Perquè saps què ha fet? M'ha deixat aleshores, ha desaparegut, no sé on està. Per cert, ha vingut Celeste per ací. Més o menys. No comencem amb este més o menys. Ha vingut o no ha vingut? Vindre! Ha vingut, però no vindrà més. Què pots explicar, Pepi? No Mira, sé. Mira, Joan, jo te puc explicar tot. I tot té una explicació si em dones 3 anys i 100 metres d'avantatge. Quin embolic m'hauràs ficat ara? No és tant d'embolic, és pitjor. Mira, ixa deu de ser Celeste, ara que el treia i el seu explica tot. Mira, Joan, eixa d'ahir no és Celeste. I per què estàs tan convençut de que ixa no és Celeste? Perquè si jo dic que eixa no és Celeste, és perquè no és Celeste. Però per què estàs tan segur? Pues perquè per eixa porta no pot entrar Celeste. Ara ho veurem. Pensar. Hola, amor. Es pot saber on t'havies posat? Aniré a buscar un remoll. I tu per què tornes tant en abric? Mira, disculpa, estàvem així discutint. Amb un sacerdot, quin nivell de discussió. Encantada, pare, jo soc Celeste. Si que ella és Celeste, Sí, ell és el meu i nom. qui collons és la morta? Però què? Joan, quina manera s'ha de parlar-li a un capellà? Amor, jo et puc explicar. A mi no, a ella li deus una explicació. No et preocupes, filla. Soc molt comprensiu. No m'ha dit el seu nom. Pare, Pepi. Què? Disculpe que no li doni la mà, però amb el greix d'aquests malits, perdó, sempre se m'oblida que no he de maleir davant d'un capellà. No et preocupes, filla. Feliços és qui puteja avui putegeu. Ell no miri sac. Amor, per què no vas a rentar-te les mans que les tens que tindre molt bonites? Sí, serà millor, perquè tinc greix fins les ungles. Permís, pare. Adéu. I que Los Ángeles seguisquen a Califòrnia. Però tu estàs fent, però tu t'estàs donant compte. Què estàs fent? Què estàs fent? Joan! No tens una altra tovallola? Em fa pena embrutarte, està tan bonica. En el moble de bar hi ha més. Però tu te creus fer-te passar per capellà davant de Celeste? No estàs bé en el cap.
passa? El que siga, però ràpid. Esta és l'última que em fas, l'última. Joan, encara hi ha més. No hi ha més, mira, quantos gaceles te vull que li ho expliques tot, ho tens clar? Joan, ja vaig lamentar. Però què vaig demanar? Mira, si té algo que veure en la pel·lícula estic fart de tu i de la pel·lícula. Què collons, què pel·lícula ni què hòsties? I no vaig lamentar a ti. Eres molt pesat, molt pesat. I què vaig de la manta? No passa. Pepi, es pot saber què és això? El que sembla un cadàver. Ja ve que és un cadàver, em referís que fa un cadàver en el meu saló? Pues no ho sé, pot ser pantal, pavor i llum, i veus com són, es fiquen en qualsevol lloc. Pepi! Em pots explicar? Mira, Joan, jo l'únic que sé és que vaig entrar. Vaig pensar que era Celeste, li vaig portar un bote d'aigua. I quan vaig vindre ja estava morta, Joan, jo no tinc res a veure. Però a tu no se t'ocorrís trucar a la policia! Però dir-li què? Justament, hi ha un cadàver en roba interior en el meu saló. Bueno, la meva nòvia no està. Pepi, menos mal que no està a la policia. I ara què fem? No ho sé, caldrà portar-la a algun lloc. Els cementaris estaran oberts a aquestes hores? Què cementeri? Mira, vaig a cridar l'ascensor. La paraula m'agrada o fes algo, per favor. El mal rollo que em donen. Ai, ja sóc un altre. S'ha dormit! Qui és? La germana de Joan. Encantada. Joan m'ha parlat molt de tu, però no m'has mostrat què és. És que Joan està reservat. Una malaltia d'eixes rares del tròpic. No em digues, has estat al tròpic. No, per això és tan rara. I dic jo, pare, no estaria a la universitat. No. Sí, aquí. Vinga, anem. Ale, ànimo. Per ahir, al dormitori. Pepi, aquí l'ascensor. Pepi. Que s'ha dormit. Que s'ha dormit qui? Com que qui? La teua germana. La meva germana. Sí, la teua germana, perquè mai m'havies dit que era capacitada. La meva germana discapacitada. Ah, sí, amor. Mira, anava a contar-te la setmana que ve, que tinc unes coses i altres en futbol, se m'havia oblidat. Ja està fet. S'ha despertat? No ho dubte prou. He d'anar a arreglar el cotxe? Sí, necessita anar a algun lloc. Sí, he d'anar a confessar. Què? Que te'n vas a confessar? Joan, aprendre confessió és feligrés. Però no em pensaràs deixar així. Veneratus els que no entenden un caraix, in nomine sacrum, in nomine patrimonium, seculum seculearum a la celesti. Pues mira, sabeu què vos dic? Que jo també vull confessar. Tu? Però si tu no eres catòlic. M'he convertit. Aleluia! S'ha convertit en un gran discípulo del Senyor. I què passa amb la meua confessió? Pues te la prenc quan torne. Anem, pare. Benedictum Sanctum, Amanam il Mortum. Sí. Hola. No, crec que s'ha equivocat. No, així no viu Osito. No, no sé qui és. Sí, s'haurà equivocat. Vinga, adeu. Adeu. Osito.
perdonar, s'ha equivocat. No, pues li hauran donat mal el número, así no es. Ni viu osito, ni sé qui és osito. No. Vinga, per favor, i no moleste més. Vinga, adeu. No m'emporti, jo vaig. Sí. Escolta, no està osito, no. No sé qui és osito. Escolta, ja està bé, que no sap el que porta entre mans. Vinga, per favor. Adeu. No ho sé. Mira, no sé pas com. Don José, quina inesperada sorpresa. Què tal, Joanet? Vinc a veure per dos motius. Vostè té algun problema? No. El primer té a veure amb la meua pel·lícula. Meua pel·lícula, perquè jo sóc el director. Sí, però jo sóc el que poses cacau. Però si no fora per la meua direcció, el meu ingeni, el meu treball... Que sí, no te preocupes. Quan guanyem l'Òscar, pujarem dalt a la tarima i direm nostra pel·lícula. No anem a discutir d'això, home, tranquil. Pues diga quin problema hi ha amb la nostra pel·lícula. Doncs mira, jo l'altre dia estava pensant que al públic cal motivar-lo. Cal donar-li un incentiu perquè vaig al cinema. Cal generar una gran expectativa al voltant de la pel·lícula. Ja he parlat amb el cap de premsa, ell s'encarrega de les notes, els reportatges... Correcte, però a aquest home cal facilitar-li un material que sigui de primera per a que ell pugui publicar-ho per tot arreu. A les ràdios, a les revistes, a les televisions. Mira, pues no l'entenc. Joanet, tu ja saps com són aquestes coses. Una pel·lícula, per més bona que siga, si tots se porten bé, no és notícia per a ningú. No sé a què referís. Anem a veure, necessitem un bon sarau. Què? Sí, home, sí, jo no vull que et claves tu en això, val? Que sé que no t'agrada. No. Però anem a veure. Cal per descomptar, fiquem que una actriu la pillen darrere d'un decorat en un càmera, ahí, igual. O que l'actor principal se'n va sense pagar d'un restaurant. No sé, algo que passa soroll, val? Tu no et claves, val? Perquè vas a ser el meu gendre i no li cobreixo a la meua celeste. Però bueno, un càmera, un actoret, lo que siga. Mira, estic pensant que si el que vol és un bon sarau, igual anem a tindre uno i dels bons. Així et parla, que ell és el meu gendre i et volia veure jo. Molt bé. I quin és l'altre tema que volia parlar amb mi? Bé, l'altre tema és una mica més delicat. Podem parlar d'home a home. Sí, per supost. Està clar que d'això ni una paraula a la celeste. No, diga. Porteu-ho. Mire, no sé a què referís. Ni puc te querer, Joan, me cague la mà. Anem a veure, tinc una amiga que sap que estic produint una pel·lícula. I bé, li he dit que possiblement tinc un paper per a ella i he quedat avui en fer-li una prova així. ¿Así a on? ¿En ma casa? Clar, què et passa? Pero que yo así no sabía que te montar, no puc así llovir. Però sí, no passa res, home, però comença un ratet, una estoneta. Que no puc jo así en ma casa. Si tens coses que fer, les fas més tard. A mi no m'importa, val? Ja està, no passa res. Mire, don José, Mira, jo obri, que deixa't el despertador abierto. Claudia, viene que et presente a Joan, el director de la pel·lícula. Joan, ella és Claudieta. Hola, m'han dit que eres molt
És igualeta! Perdona, has dit Osito? Vull dir, don José, em va citar així per a fer-me una prova per a la pel·lícula. Però vaig telefonar i un imbècil em va dir que m'havia equivocat. No, no es va equivocar. El imbécil era yo. El que pasa es que yo no sabía qui era Osito. Bueno, bé, jo crec que ja està bé de parlar. El millor serà que anem a fer la proveta, val? Tu, Joan, podries anar a fer aquests tràmits, veritat? Quins tràmits? Aquests tràmits que hem estat parlant Sí, tu i jo. té raó, té raó. Sí. No, té raó, jo no me'n puc anar, home, no me'n puc anar. Sí te'n pots anar, Joan, sí te'n No pots me'n anar. puc anar perquè està a punt de vindre la dona de la neteja. I què passa? Quan vinga jo li dic que se'n vaig i punt, no passa res. No va poder dir que se'n vaig perquè la dona de la neteja té un caràcter molt especial. Pues per molt especial que el tinga, jo quan vinga li dic que se'n vaig i punt. Qui mana si, Joan? No va poder dir que se'n vaig. O no se'n recorda vostè del caràcter tan especial que té Celeste? Celeste? Però qui és Celeste? La xica de la neteja. I què té de tan especial? Un caràcter endimoniat. No ho sé, és que té un caràcter endimoniat. Així que jo crec que el millor serà que la prova la fem un altre dia. No, jo no Sí, me sí. faig així ni boja. Amb el que m'ha costat arribar fins així. No sabeu la de coses que li he tingut que dir al meu marit. Al seu marit, però que damunt està casada. Mira, jo crec que millor vaig a prendre una cosa fresqueta per a veure. I de seguida, en canvi, comencem amb la prova. I pel que té que veure a Isa Celeste, a veure qui té el caràcter més endimoniat. Però tu com no me dius que avui venia Celeste? Mare de Déu, avui sí que s'acaba el món. Mire, lo millor és que se'n vaig i ja m'apanyaré jo la xica. Vaig a ser. El millor serà que me passa. Celeste! Està bé. Vaig a l'armari, vaig a l'armari. Carlota, quina inesperada sorpresa. Què diu el meu fill Xerri? Pel que veig, la nena no està, No, la nena no està, i sí que jo crec que és millor que ja es vegem esta nit en casa. Doncs perfecte, perquè en realitat volia parlar amb tu sense roba espessa. Et presento a Estefania, que a banda de ser la meva millor amiga és la meva advocada. Tant de gust. La senyora, què té a veure així? Perdona, jo sóc la vicepresidenta primera de la FEM. I jo sóc el secretari general del drap i la fregona. Mire, disculpe, però que no vaig a comprar llibres. Joan, per favor, FEMPU2 són les sigles de la Federació Valenciana per la Unió de les Llars. Què té a veure si jo no he destruït cap llar? Encara, però tenint en compte el argumentutxo ese de la pel·lícula que està per firmar, li advertís, jovenet, que la FEMPU2 no està disposada coensemblant ultratge contra la moral i les bons costums del nostre poble, home! Escolta, no li vaig a permetre, Joan, tranquil. En realitat, el que hem fet és presentar-li el teu guió a la FEMPU2. I com et diria jo, hem vist alguna possibilitat de canviar algunes escenes una mica pujades de to, Com per exemple... com per exemple l'escena on el delinqüent ha quedat amb les seues dos amants no estaria malament si no anara vestit de capellà. Això ho podrien canviar per un obrer o un fuster i a les dos amants canviar-les per dos gossos. No! Vale, només serà un suggeriment. Em referís a que ell realment no és un capellà. Però no per això deixa de portar les seues vestidures. Perquè li les ha furtat a un altre Però capellà. no deixen de ser vestits sacrosants. Miren, pues jo he parlat amb diversos retors i cap d'ells m'ha ficat ninguna obsessió. Ja m'agradaria escoltar-ho. Si volen, es porta un cura i li ho pregunten a ell. Mire, estic pensant que si volen es porta un capellà i parlen amb ell, a veure què els diu. Ai, mira, Joan, si vas a molestar un capellà per aquesta xorradeta, era només un suggeriment. Joan, mira, que estava pensant que la sotana empenyar-la. No, pare, vinga, si estàvem parlant de vostè, vinga. Soy gent de la funerària. Allí.
Li presente a Carlota, ella és la meva futura sogra. Benedictum suegro. Encantada, pare. I a veure com l'explique qui és ella. Ella és la vicepresidenta primera de Felpudos. No digues més. Li diuen de l'un perquè tot el poble s'asseig a la porta. Que estaven assassinant, que estaven qüestionant una senyora... Qüestionàvem res. Només era un suggeriment que havien fet per allò dels hàbits, sap vostè, pare? Ja. Vostès el que la volen és... Clar, i jo estava comentant-vos que vostè, com a capellà que és, no tenia cap problema en el argument de la pel·lícula. Senyores, me permeten un moment de privat. Clar, pare, feu. El paper és meu, no? I una cosa no té res que veure amb l'altra, però ara necessita que m'ajudi. Ah, el paper no és meu? Vení, ja parlarem, ara ajuda! La senyora té tota la raó. Què? Has vist? Absolutament tota la raó. Però què dieu? Ja m'he semblava a mi. És més, hauria de caure-li tot el pes de la censura a aquest mugrós guió. A veure, el paper és teu. I a més, Què t'he dit que el paper és teu? com en el paper no fica res que siga gens ofensiu, no cal ni discutir. Mare meva, pare, no me diga que està d'acord en semblar-me l'Espanya. Mare meva. Ja ho va dir el gran màrtir Sandwichito. Si el paper li més premium, no rompo más peloto. Disculpen que hagi tardat tant. És que en la cuina hi havia unes coses tan bones per a menjar que no m'he pogut resistir. De seguida, en canvi, comencem amb la prova. Estes dos no donen el tipus, La morta? Calla, morta, calla! Ella és l'assistenta. No sabia que tenies assistenta. Si és que no en tenia. Però la xica l'altre dia va vindre buscant feina. I va saber mal. Li vaig dir, mira, te faig una prova i si em fas bé, te contracte. Igual que el meu marit, contracta qualsevol motxo que se li creua pel camí. Vull dir, malaltes mentals. Ella és tan bona persona que ens dona feina tot. Pare, per què no acompanya a les senyores a la cuina i es serveix un té calentet que segur que els apeteix moltíssims? Però un momentet només, que me n'he d'anar al camp de golf, que avui juga el meu marit i amb lo supersticiós que és, si no hi vaig, capaç que perd. No em diga que és molt supersticiós. Sempre pare, cada vegada que aplega he de pegar-li un bes als pals de golf. I un a cadascuna de les pilotetes. Si camina són les coincidències, jo faig el mateix amb un amic. No, juguem a la taula. Mare meva, la meva dona també. Vull s'acaba el món. Mare de Déu, si ara jo com fer la prova, Claudieta. Mire, millor és que se'n vaig a jugar a golf que la seva dona el matarà. Vaig a... Lo millor serà això. A l'armari, a l'armari! A l'armari una merda que es me trenca l'esquena. Ai, no, ai, ai, no! Ai, Joan, este cotxe em té desnervis. Es queda parat per qualsevol coseta. Fins i tot he tingut que deixar el pare tirat en una cantonada. Ai, Joan, és un sant. L'he deixat allí i no ha dit res. Però no sé per què m'ha donat la sensació de que ha agafat l'autobús equivocat i se n'ha tornat cap ací. Cap així? Sí! Sí, acaba d'arribar fa un ratet. I no entenc res. Jo li vaig explicar, vaig intentar-ho. El pare és que quan era jove va tindre un gran amor, però ella després el va deixar. I ell va patir tant que es va fer capellà. No em digues més. Ella ara ha tornat, Ella ha tornat. perquè vol estar amb ell. Ai, Joan, és tan bonic que pareix una telenovela. Honestament, jo mateix m'ho crec. Si no fora perquè ella m'ho ha contat tot. Ella és així. Clar, Jo seré testimoni. clar, vull dir, no. Jo crec que és un moment que és millor que siga íntim dels dos, no creus? I
Però el pare no sabrés ni s'ho imagina. Mare Joan, que bonic. Mira, jo vaig a canviar-me, que me deixen a robar al dormitori, però... No, al dormitori no pots anar, perquè no estarà roba en el dormitori. Com que no? Si jo me l'ha deixat allí. És que ha vingut la xica de la neteja i te l'ha pujat a l'habitació de dalt. Ves dalt, ves dalt. Bé, vaig dalt, però ves comptant-me tot el que passa, eh? Sí, no et preocupes. Ara li partiré el bolso, ara li partiré el bolso. Com van estes dos? Els ha servit un té? Té i tenir cafè. S'han agarrat la casalla i ara estan vinga el xiste. Però què casalla? Si jo no compré casalla, on estava això? Vaig la pica. Bé, tot igual. Joan, dona pressa que estes a la marxa que van són capaces de vendre's hasta els productes de neteja. Vinga, espavila. Ja estic a punt. I Osito? Osito no està, perquè la prova te la vaig a fer jo. Molt bé. Això pot ser molt més interessant. Sí, però van haver uns canvis. Quins canvis? He pensat en donar-te un paper més important. Però, clar, necessites saber que vas estar preparada per a treure-le endavant. Per descomptat, què he de fer? Has de seduir a un capellà. Què? Un dels personatges de la pel·lícula és l'antiga nòvia del capellà. Tu vas a ser l'assistenta. Arribaràs a casa i has d'intentar seduir-lo. Ell te ho va posar molt complicat. Però ahí està el truc. Si aconseguissis el seu amor, el paper és tot teu. Molt bé. Pues ves preparant el contracte perquè això és qüestió de minutets. Però, dona, si no, has d'anar un poquet més provocativa i recorda que eres l'assistenta. Molt bé. Com vostè diga, senyor director. Què més em pot passar? Què més em pot passar? Joan! ¡La mata! Què? ¡Que me la cadena! La pobreta me estava esperant en la foscor del dormitori, en robeta interior. I jo, quan l'ha vist, m'emociona tant que m'ha tirat damunt d'ella i jo no me'n recordo de res. I quan t'he tornat en si, ella estava a porta de llevar-me la cadena. No me digas que vostè a la porta. I ara què fas? Ara me tanquen. Anem a veure. Vinga amb mi. Però digue'm una cosa, vostè no l'ha trobat un poc freda? No, no. Estaria fresqueta, home. Guanchi, les verdures estan en pedo. Perdone, ¿ya ha comenzado
Sentir que no vale y las lágrimas cayeron a tus pies. Me miraba en el espejo y no me hallaba. Yo era solo lo que tú querías ver. Y me solté ya. Tranquil·litzes, perquè si està així de nerviós no solucionem res, home. Jo crec que el millor que pot fer és entrar i pegar-se una rentaeta de cara. Ja miro jo què faig en la xica. Crec que sí, serà lo millor, I tapa-la que no s'enxele. Que barbaritat. Dios, vaig a rentar-me la cara. Que barbaritat. Mira, ara jo no tinc temps. Ja m'encontraràs després. Espera, és que resulta que he anat a canviar-me i la meva roba no està. Aleshores he pensat que tu me l'havies amagat. Jo no t'he amagat res, busca la que ha d'estar. Sí, home, per això de tu i jo... No, que la busques, jo no puc anar ara, dona. Què t'he dit que no està? Vés a saber tu si no està. Jo no puc, que és que Que tinc... dic que si veuràs com no està i et convences de que no està. Rapidet, per favor. Se m'ha quedat atravessada.
Ara crec que ja estic algo millor, Osito! Però jo a tu no t'ha deixat en l'habitació morta. Però què dius? Però encara estem a temps. Però aleshores, vols dir que estàs bé? Ai, a tu què et sembla? No, estàs molt requete bé. Però aleshores no entenc res. Perquè jo juraria que quan t'he deixat a l'habitació algo et passava, perquè algo et passava. Però clar, ara te ve i bé, estàs bé. I si dius que encara estem a temps, doncs vol dir que encara estem a temps, no? I és que quan te me fixes la de mi moseta... No! Paluseta! Aoneta elotito! ¡Adina! Paluseta! Aoneta elotito! ¡Adina! Nena, no fotis, nena! Per l'amor de Déu, no te me vas a morir una altra vegada, no? Nena! Res, que tinc una mala sort jo que me toca la catalèctica, per l'amor de Déu! Nena! Joan! Quan estic matant-les a totes! Crec que haurem de parar estos Nicolets perquè ja tot el fa riure. No. Yo me quedé con siempre en la casala. El licor de brases estava, Però... Saps què us ha faltat? Fer-vos un digestiu. A ver, pues yo no te dic que no, perquè tinc la panxa, que no sé cau de menjar, que la tinc revolcada. Això. Jo que te dic que la copa gran va mi. Estefania! Estela! Estefania! No li donis explicacions, a Roberto li vaig a donar a la senyora. Ja i 14 vegades ja. Ui, mira, i el que és per a tu, filleta, si el pensis que em vas a traure algo, vamos, en mi fas morta. No, vinga, va. S'ha enfadat bé, no facis bromes. Senyoreta, si ja ho dic jo avui, si vivo en una funerària, és millonari. I ara què faig? Quan m'ho tindré que ficar a fer?
veritat. Disculpe, Sí? vostè no ha vist res estrany per ací? Ah, sí? Per a on? Per ací. Si parla jo, anem tots presos. Ja, anem a veure, jo li puc No es explicar. preocupe, no es preocupe. Jo treballo en diverses coses i veig cada cosa que ja res me sorprèn. Estic la d'espanto. Anem. Pues no està malament la xatxa, no? Però he vist este home a quina adreça m'envia? El Parc 69, són este. Pare! Ja no sé qui va ser, ja no sé qui va ser. Bona vesprada. Bona vesprada, Àngel. Passa alguna cosa. Sí, sí que pasa. Diga, ¿te vostè a contarme? Jo? Sí, mire, és que la meua nòvia va tindre un problemeta amb el cotxe i jo vaig tindre que eixir a solucionar-li. I clar, vaig deixar en casa al meu amic Pepito, que ell va vestit de capellà, però ell no és capellà. Ell és homosexual. El que passa és que vol eixir en la meua pel·lícula. No em compte pel·lícules que no m'interessa gens. Vinga, hola, que amagada. Que jo no he fet res, jo no he fet res. Està a l'armari. Comissari? Sí, hem trobat la droga. Ja lo va dir jo abans. Així passaven coses molt estranyes. Tot el dia entrant i gent. Vinga, continuem parlant. Mira, Joan, jo crec que deixi la pel·lícula. Ara traguem el cadàver i fem más que No! Ell no ha dit no ha dit cadàver. El que volia dir era una altra cosa. No he dit cadàver. Sí he dit cadàver. No ha dit cadàver. Ell volia dir una... No, Joan, sí he dit cadàver. Mira, jo l'únic que pretenia era deixar la teva pel·lícula, però això se'ns ha anat de les mans. Senyora Che, el cadàver està a l'armari. Algú em pot dir on està Osito? La morta! Ai, Joan, m'he posat lo primer que he pillat a l'armari. Ui, pare, ja s'ha reconciliat del tot? Un paper pato que te ve, que bien pintat. José! Osito? Osito! Osito! Ja! Ja n'hi ha prou! Tots quets! Vostè sap el xisteix que un borratxo li diu un altre? Tu saps com se diuen tots els habitants de Guadassuar? I l'altre li diu... Anem a veure. Vaig a dir-ho per última vegada. Però si ningú parla, anirem a comissaria. Vinga, que algú em diga on està la droga. Mire, senyora Chen, l'únic que se tenim amagada és aquesta xica, que se sabia mort i després ja no estava morta. Benedictum es que resuciti. Vamos, l'únic que tenim així. Com a
aquestes vacances d'esperines que, vamos, no crec que vaig a matar a ningú. Clar! Anem a veure. Anem a veure. Pepi, tu per casualitat no li hauràs donat una capsuleta d'estes a... Com et diuen a tu? Claudieta, i sí, jo em vaig prendre una. I després ja no recordo res. Pare! Mire, menos mal que l'ha trobat. Chen! Te pegant voltes. Ell és el que busca. Ell és el home que ha portat la droga. Mire, això no són espirites. Es un compost químic en el que pretendía suicidarse y matarnos a todos. ¡Quita! ¡Es él, no! Pero que no, que això és un malentés. Pero anem a veure el Chen, que no pare, vostè no m'havia de confessar a mi, per favor. Per favor. Vostè s'ha fet xiste aquí. Sembla mentida que el Joan. Jo tinc molt més gust per als homes. I això no sembla un Roberto. Què diu, pare? No entenc res, però vostè no volia reconciliar-se amb la seva nòvia de la joventut. Però què dius? Esteu tots bojos. Jo sols vaig indecir perquè don José em va prometre eixir en una pel·lícula. Però és que esteu bojos, sabeu què vos dic? Que ahí se quedeu. Adeu, osito. Anem a veure, xiques, això no és el que sembla, jo vos ho puc explicar, Ja t'havia avisat jo que no hi ha res tan dolent que encara el puc empitjorar. Sí. Saps què? El va vindre. Ai, pare. Encantat. Ben xuclat. Joan, Què? que estic jo pensant, i si que este capellà fera de policia? Però Joan, pensa-ho, t'imagina, jo de policia, allí, en una creu, en el meu sombrero, jo aixecat, en la boca, però Joan, espera'm, però Joan, per